Us saludem des de l'estació, però en realitat el Viu Masella d'avui comença lluny de pistes. Comença a casa, davant l'ordinador i amb la web de Masella a tota pantalla. És des d'on el Gerard i l'Adela estan fent la reserva online del seu material de lloguer, el seu forfait i les seves classes d'esquí. Fent-ho d'aquesta manera, en arribar a Masella les coses seran així de fàcils. Vale, cafè també, Sí, tenim una classe a les 12. Aquí us equiparan, ara aquí passeu a bota. Quin nivell tens d'esquí? Intermits, braves, vermelles... Vale, perfecte. Toques una mica la punta. Hay que guardar el bolsillo del lado izquierdo de la chaqueta para que detecte. Ahí som. Gràcies. El monitor és Gerard Arasso, no? Sí. Jordi Rossell, sí, contigo. Hem vingut a Masella i quan vulguis comencem la classe. Gerard, encantat. Bueno, molt fàcil, ràpid, i la veritat que content amb l'experiència. Vaig entrar a la pàgina de la Masella, estava buscant classes i també volíem lloguer i forfait i vaig trobar tot allà mateix, vaig anar afegint i després avui ha estat arribar, entrar per la zona dedicada online. Hi havia una cua important i online hem passat directament sense fer cua. No, súper buen regalo de cumple, muy guay, la verdad. Deixem el Gerard i l'Adela aquí. Ara comença l'esquiada i això ja seria una altra història i seria un altre Viu Masella. Això va ser el cap de setmana passat, però ara el que volem saber és què passarà el cap de setmana que ve ara. Eloi, podem seguir dient això de sol i bona neu? Hola Anna, doncs ja ho has dit bé ja. Sol, bones condicions per esquiar. A veure, la mala notícia és que de moment no tenim nevades a la vista i la bona notícia és que la neu que hi ha es mantindrà intacta, perquè tampoc preveiem calorades, ni boires, ni aquestes coses que malmeten la neu, tot això no ho tindrem. Així que, de moment, el que hem d'esperar és sol, previsió d'una baixada de les temperatures per aquest divendres, que farà que es pugui produir neu, perquè les temperatures seran negatives a totes les cotes de l'estació durant tot el dia, i durant el cap de setmana tindrem inversió tèrmica, per tant hi haurà temperatures entre el 0 o una miqueta per sobre, amb sol, sense vent, i la setmana que ve sembla que entre dilluns i dimecres podrien pujar transitoriament les temperatures, després tornaran a fer fred a partir de dijous.